Anem a les Fonts de l'Algar. Aquest és un paratge natural a prop del poble de Callosa d'en Sarrià i a prop del Polop i a prop d'Altea. Segueix el temps gris, núvol, però hem vingut a veure això d'aquí de les fonts, que com que ha plogut tantíssim, doncs està fantàstic. Podeu veure que encara estan impressionats, moltíssim aigua, i això està superorganitzat, aquesta ruta, per entrar-hi tot. Recorda una mica allò que vam veure de Pripyat, Croàcia, l'aigua aquí i se'n va baix. Doncs vam tenir la sort que com que ha plogut moltíssim, doncs va ser canviat.